Entender mi enfermedad, que al fin y al cabo no es más que una descompensación de esas sustancias químicas del cerebro, fue para mí una lucha profunda. Aceptarla y aceptar la palabra loco fue más que un reto. Jo sóc esquizofrènica i llavors el llibre va sorgir de la recopilació dels meus escrits personals i de mica en mica, gràcies a la Maria Lluïsa Vila, em va ajudar a que ho plasmés amb pintura i amb escritura, tot el meu procés de recuperació, i això és el que vaig fer i l'he publicat perquè espero que pugui servir a algunes persones que estiguin amb el mateix procés que jo. El 1999 la Mercè Torrentallé va patir un brot psicòtic i li van diagnosticar esquizofrènia. Des d'aleshores ha tingut una lluita interior i amb el seu entorn per afrontar aquesta malaltia tabú per molta gent. Una mostra d'aquesta superació és l'obra que ha escrit, Esquizofrènia, locura o realidad. Ahir va presentar el llibre a la Biblioteca Joan Triadó de Vic. Aquest llibre és la història d'una dona que el 1958 se li diagnostica esquizofrènia arrel de tenir un brot psicòtic i explica totes les seves al·lucinacions i les seves obsessions que tenia perquè els seus fills no caiguessin en el món de les drogues. I llavors explica també la recuperació i el procés d'anar recuperant la memòria, que és una cosa lenta i difícil. La Maria Lluïsa Vila ha escrit el pròleg del llibre i com a psicòloga ha portat i ha viscut de prop el cas de la Mercè. Jo penso que part de la seva curació és poder vivenciar tot el que ha passat. De repent l'esquizofrènia és una paraula que tothom la nega, no? I el valor que té la Mercè amb aquest llibre és d'expressar realment el que és l'esquizofrènia sense sentir-se marginada per tinguer-la. Segons Vila, és un llibre sobretot interessant per a les famílies. A nosaltres, com a terapeutes i com a psiquiatres, ens arriba moltes vegades pacients diagnosticats de depressió que en realitat no tenen una depressió, perquè la família és incapaç de poder acceptar la paraula esquizofrènia. L'esquizofrènia és un moment en la vida, no és una etiqueta per sempre. En el llibre també hi ha il·lustracions de la Mercè que mostren els seus diferents estats d'ànim. Altres de les pinzellades i la combinació de colors parlen per si mateixos.